Snowball. Coreografia de José Ferrer. 64 temps, dues parets. Temps restat, un tac i un bridge a la vuitena paret que serà igual que el tac. Comencem fent dos heel strats. De lo dret abaixem, de l'esquerra abaixem. Punta dreta ajuntem, punta esquerra ajuntem. Farem un Monterrey, punta dreta, mitja volta, punta esquerra al lloc i amb el peu dret, puntada de peu, estoma, flic, estoma. Tornarem a fer servir el peu dret per fer un rolling line a la dreta, o sigui, començant amb el peu dret, un, dos, tres, scarf. Grapevine a la dreta, a l'esquerra, un, dos, girem, scarf. Grapevine a la dreta, un, dos, tres, acabat en punta, rolling line a l'esquerra, un, dos, tres, quatre. Això serà un scarf, aquí farem un vodevil, creuem, pas, taló, hook i mitja rumba box, dreta, ajuntem, endavant, scarf. Un altre vodevil, creuem, pas, taló, hook i hem de girar mitja volta, rock, step, girem, scarf. Farem un rock endavant i un rock enrere, però mirant en diagonal. Farem rock endavant, tornem el pes, i el rock enrere serà marcant el taló esquerre i tornarem el pes. Això ho repetim. Rock endavant, tornem el pes, rock enrere, marcant el taló, tornem el pes. I aquí farem un rock endavant, tornant a la paret, rock el pes, dos toes estrats per fer volta, punta, mitja volta, punta, mitja volta, un rock amb el dret enrere, tornem al pes. Aquí s'acaba la coreografia i tornaríem a començar. En aquella paret, els heel strats. Taló, abaixem, taló, abaixem. Punta dreta, punta esquerra. Dreta, mitja volta, esquerra al lloc. Kick, stomach, flip, stop. Un, dos, tres, quatre, esquerra, mitja volta, scarf. Un, dos, tres, punta, esquerra, girant, scarf. Vodevils, creuem, pas, taló, hook. Dreta, ajuntem, pas endavant, scarf. El vodevil, dos, taló, hook. Rock, step, mitja volta, scarf. Rock, endavant, taló, al lloc. Rock, endavant, taló, al lloc. Rock, step, punta, mitja volta, rock, step. Comptant els temps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2 i 3, 4, 5, 6 i 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. La tercera paret tindrà 32 temps. La començarem aquí al davant. Heel strat, heel strat, punta lloc, punta lloc. Dreta mitja volta, esquerra, kick, stop, flip, stop. Un, dos, tres, scarf, esquerra, mitja volta, scarf. Dreta, punta, 5, 6, 7, 8. Aquí tornarem a començar. Amb temps, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tac. La paret número 6 tindrà al final de la paret un tac de 8 temps. La començarem aquí davant. Quan girarem, farem el rock endavant, taló, al lloc. Rock, step, taló i rock, step, punta, mitja volta, rock, step. Aquí ve el tac, mirant a les 6. Farem stop amb el dret i ens esperarem 7 temps més. O sigui, serà 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Amb el pes a l'esquerra, tornarem a començar amb els heel strats. Començarem la paret número 7,
I aquí farem la paret número 8. La paret número 8 seran 32 temps, el mateix tac serà un bridge i continuarem. La començarem aquí al davant. Farem heels track, heels track, punta, punta, dreta mitja volta, esquerra, lloc, kicks, toma, flicks, toma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bridge. Aquí farem els mateixos temps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i tornarem a fer el ball des d'on ho havíem deixat. Poder dir, creuem, 2, 3, hook, rumba, endavant, scarf, creuem, 2, 3, hook, rock, step, girem, scarf. Aquí ve el rock endavant i rock al taló, fent rock, el pes, taló, abaixem, rock, step, taló, abaixem. Aquí repetirem aquesta figura, però girant cap a l'esquerra farem rock, step, taló, abaixem, stomp, i acabarem mirant endavant. Snooker. Karaoke cruise ship rock star.